El divendres 20 de novembre, a les 7 de la vesprada, al Teatre Modern, es va realitzar l'acte de presentació del llibre 50 anys de bàsquet. Tots els assistents van rebre un exemplar del llibre, un llibre que, tal com afirmava el seu creador, Alfons Juan, per la situació actual, ha retrasat la seva aparició. Este llibre ja vaig començar a tindre una idea al principi, pensant en el 50 aniversari del club, i volia fer una recopilació de les meves cròniques, que faig ara 26 anys de corresponsal del Levante de bàsquet. I parlant amb Miguel Ángel i en Carlos va desembocar en este llibre. Realment tenia que haver estat a finals d'any. Després, per distintes circumstàncies, negociacions, fotografies, en fi, sense entrar en més detalls i ho paralitzàrem tot, tenia tant de material que ha sigut un poquet costós i una miqueta problemàtic saber el que no anava a posar. El que anava a posar ho tenia clar. Un record, una satisfacció, en fi, moltíssim. Com a president en este moment, jo crec que este club el que significa és la faena de tots els presidents des del principi fins al final. Crec que és un llibre que feia falta per demostrar-li al Xinet i a tota la família del bàsquet que nosaltres hem estat ahí lluitant durant 50 anys per arribar a on hem arribat, i el llibre va ser una idea entre Alfons, la junta directiva i en el patrocini, evidentment, de l'Ajuntament, sense el qual no haguérem pogut realitzar aquest somni. 50 anys de bàsquet significa que crec que seguim dels poquets clubs que actualment poden dir això en la Comunitat Valenciana. Per exemple, i ahí està el PAMESA o el València Bàsquet, va fer el 30 aniversari farà 2 anys, crec, amb la qual cosa crec que ahí està dit tot. Ja fa temps, a finals de l'any 19, del 2019, el president del club de bàsquet, Miguel Ángel Lozano, ens va dir, va fer saber que guany el club feia 50 anys, i que en fi, anaven a fer unes activitats diferents de celebració del 50 aniversari del club. I quan va sortir la idea, va eixir la idea de fer aquest llibre de 50 anys de bàsquet, ens demanaren ajuda a l'Ajuntament i pressupost. No tots els clubs fan 50 anys, i per tant l'Ajuntament va estar al costat del club, quan no pot ser d'una altra manera, i ha sigut una alegria que este club faci 50 anys i ojalà que faci molts més i que altres clubs s'animen a treballar i a veure si fem un poble d'esportistes. A mi, la veritat és que me porta records d'antes, perquè me recorda l'època que entrené a l'Ajuntament d'Alcalde, el 83. A mi el baloncesto ha sigut un deport que no ha sigut el meu deport ha sigut el futbol, com eren la majoria de xicots. Possiblement perquè jo media 1,90, però bueno, el baloncesto eren tots més grandots. Jo tenia ahí amics que jugaven a baloncesto, tenia també compañeros de treball, com ha dit, con Carlos Vivià, i bueno, Carlos Vivià, en el moment que entri alcalde jo, era una contínua petició, a veure quan fem el pavelló, a veure quan... La veritat és que al final de tot el pavelló se va fer en l'any, crec que 90 o 91. La veritat és que és un deport que mai no s'ha donat ningú problema a l'Ajuntament. També tinc que dir que l'Ajuntament està sempre darrere d'ells ajudant-los, però és perquè és l'obligació nostra. L'obligació de l'Ajuntament és crear i apoyar el deport, perquè és una de les filosofies que tenim els que estem manant, els que han estat manant. Tenim molts projectes en marxa, entre ells també tenim el camp de futbol, que tenim a quedar Moselo, és a dir que si per part de l'Ajuntament podem fer el pavelló, el farem, però no puc assegurar-ho encara perquè dependrà de la situació del poble. La junta directiva que n'hi ha ara, o quan la que n'hi ha hagut antes, tots han treballat per al bàsquet i n'hi ha que agrair-los perquè han treballat desinteressadament, han creat alguns jugadors, s'han format alguns jugadors en l'escola importants que han jugat en equips de Lliga Nacional, alguns estan al PAMESA, alguns han estat en Mallorca. Tenim xicons jovenets que tenen futur en el bàsquet i tot això és d'agrair perquè si no hagués hagut una directiva a il·lusionar i els pares i mares que havien col·laborat no s'haurà pogut aconseguir. Per tant, felicitacions per als 50 anys i espero que continuen en la mateixa línia i que continuen donant alegries i sobretot, el més important, competint i fent deport i
fent escola del bàsquet. Moltes gràcies. Amb totes les mesures de seguretat sanitàries i presentats pel secretari de la CB al Xine i exjugador Carlos Vivià, els assistents van poder escoltar al regidor d'Esports Vicent Gaya, el president del CB al Xine Miguel Ángel Lozano, l'alcalde d'Alginet José Vicent Alemany i l'autor del llibre Alfons Juan. El president de la federació, Salvador Fabregat, no va poder assistir i enviar un missatge felicitant a aquest club que aquest any compleix 50 anys.